productors locals que volem impulsar des d'aquí de la Vilablareig, posant forts plaques fotovoltaiques solars en el pavelló d'aquí de Vilablareig, a distància de 2 quilòmetres, que ja us explicaran. Hi ha l'opció de poder crear aquesta comunitat energètica. Tenim avui per parlar això aquí, d'una banda la Marta Pagès, que és tècnica de l'Oficina Comarcal de Transició Energètica del Gironès. Ella ens parlarà de la transició energètica que estem ara actualment, l'impuls de les comunitats que es propicien des de la Diputació de Girona i també quines són les tasques que estan fent des de l'oficina. I d'altra banda tindrem a la Núria Gené, que és de l'empresa Quilòmetre Zero Energy, que farà la presentació de la comunitat energètica local. La veritat és que impulsar aquesta xerrada avui aquí a Vilablareig, aprofiteu per fer totes les preguntes que tingueu, perquè tenim els tècnics per poder-ho explicar i a veure si la podem impulsar el més aviat possible. Moltes gràcies. Primer em presento, jo soc la Marta Pagès, tècnica de transició energètica de l'Oficina Comarcal del Gironès, que ha estat impulsada per la Diputació de Girona en col·laboració amb el Consell Comarcal. Llavors us faré una petita presentació sobre, com han comentat, de transició energètica, també perquè conegueu en el marc que es treballa aquest projecte, no només estem tirant endavant aquesta iniciativa de comunitat local d'energia aquí, sinó en diversos municipis de tota la província. Llavors ja la Núria us farà la presentació del projecte. Llavors, com tots sabem, ens trobem en un moment d'emergència climàtica amb importants efectes al nostre dia a dia, no només a nivell global, sinó també a nivell local. I afecta els ecosistemes, l'economia, infraestructures, turisme, etc. Llavors, cada cop és més freqüent en el nostre dia a dia veure notícies als mitjans de comunicació relacionades amb onades de calor, incendis, etc. Llavors, com podem fer aquesta transició energètica? Doncs, en base a tecnologia que ja hi és, que ja existeix, que són les energies renovables. Llavors, des de la Diputació de Girona apostem cap a un model energètic que sigui descentralitzat, 100% renovable, que sigui participat, és a dir, que permeti l'empoderament de la ciutadania del nou model energètic i també que sigui social i solidari, que permeti lluitar, per exemple, contra la pobresa energètica i generar noves oportunitats de treball local. I en aquest sentit, les comunitats locals d'energia creiem que són una eina per impulsar aquest nou model energètic. Comentar-vos que l'any 2019, des de la Diputació de Girona, es va començar a treballar amb aquests 4 municipis, que van ser uns 4 projectes pilot, en els quals, en col·laboració amb l'Ajuntament, que era l'impulsor de la comunitat local d'energia, s'instal·laven plaques solars en equipaments municipals i es compartia l'energia amb els veïns. En aquell moment, la distància que es podien acollir els veïns eren 500 metres, ara, a finals de l'any passat, com us explicarà la Núria, aquesta distància ha augmentat i ja són 2 quilòmetres. Llavors, perquè coneu una mica quin és l'estat actual de les comunitats locals d'energia. No entraré molt en detall dels números, però que sapigueu que aquí a la comarca del Gironès, a part de Vilablareig, estem treballant amb 17 municipis més. I en total, en tota la província, amb 97 municipis que estem impulsant aquest model de comunitat local d'energia. Amb això ja, quasi el 50% dels municipis volen impulsar aquest nou model energètic, sobretot descentralitzat. Llavors també, en el cas que en alguns municipis detectem interessats que vulguin crear comunitats locals d'energia privades en forma de cooperativa, associació, com estan fent en altres comarques, tipus Osona, també des de la Diputació volem acompanyar aquestes iniciatives. Tot i que hem de dir que aquest és un model ja una mica més avançat que el que avui us presentarà la Núria. Llavors, ja per anar finalitzant la meva part, comentar-vos que les oficines comarcals de transició energètica van ser impulsades l'any 2019, l'any 2021, perdó, i aquest any s'han ampliat amb 2 noves oficines més. Amb tot, ja tenim tècnics de la Diputació, que estan Gironès, Baix Empordà, La Selva, Pla de l'Estany i Ripollès. I des d'aquestes oficines volem tirar endavant i engegar projectes d'energies renovables, mobilitat sostenible i com el que presentarem avui aquí. Alguns projectes a part dels que hem impulsat, també per exemple, és una guia per impulsar l'energia solar fotovoltaica que hem fet arribar als municipis i que aquí a Vilablareig l'han demanat i que properament estarà disponible perquè també la pugueu consultar. Llavors, aquí us deixo un enllaç, comentar-vos que també us passarem les presentacions per si les voleu consultar.
un cop finalitzada la presentació, i aquí a l'enllaç de la web de l'Oficina Transició Energètica, on podeu entrar i veure els serveis que oferim. Un d'aquests serveis és el servei d'assessorament particular, tant a ciutadans com a empreses, en temes d'energies renovables, en temes de mobilitat sostenible, etc. Si teniu qualsevol dubte, doncs ens podeu trucar, demaneu cita prèvia i us intentarem ajudar doncs, de la millor manera possible. I entre altres serveis que oferim doncs, són aquestes xerrades que estem fent a tots els municipis. I ara ja acabo la meva part i li passo la paraula a la Núria, que ens farà la presentació del projecte. Hola, em sentiu ara? Sí, som-hi, merci Marta. Vale, doncs si us sembla, jo soc Núria Gené, em presento, jo vinc de l'empresa Kilòmetre Zero Energy, som una empresa que estem situats a Terrassa, vam néixer el 2019 amb la clara missió de fer realitat la transició energètica. Llavors, amb aquest objectiu, treballem principalment quatre línies de negoci, us faig una explicació ràpida. Estem treballant en promoció de parcs solars fotovoltaics petits i distribuïts arreu del territori català. També treballem en projectes d'optimització i eficiència energètica per a la indústria. També tenim una línia d'innovació en el que fem és crear nous mercats i nous models de negoci del sector energètic, i l'últim és el de consultoria, on el que fem és assessorar empreses i ciutadans en temes de transició energètica general. No? I aquí és una mica que ens porta avui aquí, que és comunitats energètiques. Llavors avui venim dins del marc de que vam fer l'estudi de la comunitat energètica d'aquí Vilablareix. Llavors, si us sembla, comencem una mica a parlar de la vostra comunitat. En aquest cas, el projecte de comunitat energètica que presentem avui a Vilablareix diferencia un moment, no? Perquè no estarem creant cap entitat jurídica, és a dir, és un projecte que promou i que impulsa l'Ajuntament i que posa a disposició de la ciutadania, però no crearem cap associació ni cap cooperativa, una mica per diferenciar. No? Aquest és un primer pas on l'Ajuntament promou aquest projecte i el posa a disposició ciutadana, però no creem cap entitat pròpia. Llavors, qui pot participar d'aquest projecte? Doncs pot participar pràcticament tothom, però fem tres grups, no? Comencem per les instal·lacions fotovoltaiques, equipaments municipals, és a dir, equipaments municipals que es vulguin adherir amb aquestes instal·lacions fotovoltaiques. En segon terme, tota la ciutadania, i fem un petit bloc de persones i gent en situació de vulnerabilitat. Per tant, fem una reserva per aquesta gent. I després ja pot entrar la resta de la ciutadania. És veritat que també poden entrar empreses, però aquí feu un matís. El projecte, és veritat que és un projecte d'una dimensió mitjana, per tant no està pensat per grans empreses. No vol dir que no puguin participar, sí que poden participar, però potser deixa de ser interessant, no? I està més pensat per petita i mitjana empresa, per comerços i sobretot per ciutadania a nivell domèstic. Llavors, el projecte es basarà en tres actius. Una instal·lació fotovoltaica, ara la veurem, no té per què ser l'única, però començarem per aquesta. I després hi haurà dos actius més, que és una plataforma de gestió energètica i un gestor de la comunitat. Llavors, si us sembla, comencem per la instal·lació fotovoltaica. La instal·lació fotovoltaica serà amb la modalitat d'autoconsum compartit. Què vol dir això? Que la instal·lació fotovoltaica no abastirà només el propi edifici, sinó que abastirà una sèrie de consumidors que hi hagi al seu voltant. Amb quin radi? Amb el radi que dèiem abans, 2 quilòmetres. Com dèiem, això és una novetat. Els 2 quilòmetres hi són des de finals d'any, 28 de desembre, o sigui, a última hora es va provar aquest canvi. Fins abans havia sigut 1 quilòmetre, que només va durar pràcticament un mes, i abans eren 500 metres. Ara mateix ens trobem en què qualsevol consumidor que estigui a 2 quilòmetres de la instal·lació fotovoltaica s'hi pot adherir. Llavors, com funcionarà? No? Generem l'energia a la instal·lació fotovoltaica, però com se'n beneficia la resta de la gent? Doncs el que farem, no sé si em sentireu, però necessito un moment girar-me per ensenyar-ho. El que farem és, fem la instal·lació fotovoltaica a l'equipament municipal i la connexió no es fa directament sobre el propi equipament, sinó que a nivell esquemàtic la portem al punt de subministrament. És a dir, ens hem d'imaginar que al costat del comptador de consum tindrem un comptador de generació. Aquest comptador de generació registrarà tota l'energia i absolutament tota l'energia generada s'injectarà a la xarxa. Llavors, aquest comptador, la comercialitzadora i la distribuïdora saben exactament quan ha generat la instal·lació fotovoltaica. En paral·lel a això, que és l'instal·lació fotovoltaica, farem una llista que es diu acord de repartiment, i que en aquesta llista hi haurà tots els consumidors associats, no? Amb el límit aquest dels 2 quilòmetres, però
tindrem tots els consumidors i, per exemple, direm, doncs, tal persona, el percentatge que li toca, la següent persona, el percentatge. Per tant, distribuïdora i comercialitzadora saben exactament quin percentatge de la generació total li toca a cadascú. Quin és el següent pas? Doncs cadascú d'aquests consumidors directament en factura veurà una resta i veurà, mira, del meu consum, poso números genèrics perquè s'entengui una miqueta, eh? Del meu consum, que és 100, resulta que jo n'he generat 70, per tant només me n'han de cobrar 30. I per tant, a la meva factura, tot i que ells saben per el meu comptador de consum que he consumit 100, com que el meu percentatge de generació diu que jo he generat 70, només me n'acabaran cobrant 30. Llavors és important matisar que aquesta resta no és del total de la factura, sinó que es fa hora a hora. Què vol dir això? Doncs que la resta només li serà en hores de producció solar. En hores que no hi ha producció solar, serà directament el nostre consum. Per tant, una mica ja m'avanço als conceptes, però què vol dir? Doncs que si estem adherits a la comunitat energètica, el nostre objectiu serà una mica adaptar els nostres consums i al revés del que passa ara, que ens diuen que posem la rentadora de nit perquè tenim discriminació horària, el que passarà és que l'haurem de posar en hores solars, que serà quan tindrem aquesta producció. Llavors, m'avanço també una miqueta, però anem a comentar el tema dels excedents. Què són els excedents? Els excedents és quan el meu consum ha sigut menor que la meva generació en una hora concreta. Què vol dir això? Doncs que, per exemple, jo he consumit 30, estic posant números que no tenen molt sentit, eh? Però he consumit 30 i la meva instal·lació fotovoltaica, el meu percentatge, n'ha generat 50. Per tant, me n'han sobrat 20. Què passa amb aquests 20? Aquests 20 són excedents. Què passarà amb aquests excedents? Que me'ls compensaran. Me'ls compensaran més o menys, vol dir que me'ls paguen, però me'ls paguen a un preu que hauré pactat amb la meva comercialitzadora i que sol ser bastant inferior al preu que jo compro l'energia que necessito. Sí? Llavors, per què es diu compensació? Perquè com a molt la meva part d'energia de la factura serà zero. És a dir, mai m'arribaran a pagar per molts excedents que jo tingui. Si voleu, després a la part de preguntes, si hi ha dubtes, ho acabem de resoldre. Vale. Llavors, així com a resum, no? Què vol dir la instal·lació fotovoltaica d'autoconsum compartit? Doncs que generem en un lloc concret, però a nivell administratiu la generació es reparteix entre tots els consumidors. Llavors, passem a la instal·lació concreta de Vilablareix. Em giro un segon. Aquí es veu el radi dels 2 quilòmetres des del pavelló municipal. Llavors, la instal·lació que està plantejada és de 120 quilowatts pic, no sé si ho veieu aquí, que es repartirà, més o menys tot això s'ha de veure, eh? Això no ho he comentat, però estem presentant un projecte que és inicial, que s'està elaborant, i ara us explicarem una mica els terminis, però pot ser que algunes dades de les que estem presentant varien una miqueta. Llavors, ara mateix està plantejat que la instal·lació fotovoltaica sigui de 120 kW pic i que es reparteixi més o menys amb un 50% per als equipaments municipals i la resta per la ciutadania. Què vol dir això? Doncs que més o menys els números inicials ens diuen que dels 120 kW pic, 55 serien per als equipaments municipals i la resta, els 65 restants, serien per la ciutadania. Llavors, anem a traduir, no? Què vol dir 65 kW pic per la ciutadania? Doncs en el model que estem plantejant, que després acabarem de veure si és exactament així, en el model que estem plantejant s'està promovent que la ciutadania participi amb mig quilowatt o amb un quilowatt. Per tant, el que vol dir això és que els participants totals que hi pot haver en aquest plantejament de la comunitat són entre 65 llars i 130 llars. Després també ho acabem de veure. Vale, llavors, fins aquí una mica el primer actiu, que hem dit que era la instal·lació fotovoltaica. Passem al segon actiu. El segon actiu és la plataforma de gestió energètica. Llavors, plantegem de que hi hagi aquest actiu de la plataforma de gestió energètica una mica per millorar l'anterior, no? Si ens quedem només amb la instal·lació fotovoltaica, és veritat que cadascú rep una resta en factura i per tant uns estalvis directes en factura, però no tenim visualització de què és el que està passant. Què és el que ens permet la plataforma? Doncs veure els nostres consums i la nostra part de generació i per tant poder millorar la nostra corba de consum i assegurar-nos de tenir els mínims excedents, però a la vegada també ens permet veure dades globals, és a dir, quants participants som en total, quan estem generant en total, quan estem estalviant entre tots, no? I com de bé ho estem fent a nivell de comunitat. Llavors, important comentar que per fer servir la plataforma no es necessitarà cap equip instal·lat a casa. Per què? Perquè les dades que es veuran a la plataforma de consum individual i de generació s'agafaran directament des del comptador.
És a dir, la distribuïdora té totes les nostres dades i si li donem permís les podem agafar i volcar-les a la plataforma. Per tant, no és necessari la instal·lació de cap equip. No ho he comentat abans, però per la instal·lació fotovoltaica tampoc, perquè com deia, tot funcionarà a través de xarxa i és tot administratiu. Per tant, a casa ningú s'ha d'instal·lar res. Vale, i llavors, això era el segon actiu, la plataforma de gestió energètica. Passem a l'últim actiu, que és el gestor de la comunitat. El gestor de la comunitat és una figura externa, que serà l'Oficina de Transició Energètica, i el que fa és principalment dues tasques. Una és la tasca més administrativa, que vol dir mantenir viva la comunitat, gestionar dubtes, incidències, donar d'alta i baixa als participants. I després hi ha la part més tècnica. La part més tècnica, l'objectiu de la part tècnica del gestor de la comunitat és una mica ajudar-nos i avançar cap a la transició energètica, no? Empoderar-nos i donar-nos coneixement a tots els participants. Què vol dir això? Doncs a nivell d'accions, en el que recau és, per exemple, plantejar un informe trimestral o semestral per cada participant on, gràcies a les dades que tenim a la plataforma, analitzar i dir, mira, veig que el teu consum va per aquí, et recomano que facis aquestes actuacions, no? Resoldre dubtes, qualsevol cosa que el gestor de la comunitat vegi que a nivell individual li pot aportar valor a cadascú, sobretot en base a les dades que hi haurà a la plataforma. A part d'això, què més pot fer el gestor de la comunitat? Òbviament, resoldre dubtes, però sobretot plantejar noves accions. Què podem fer a partir d'aquí, no? De moment, jo plantejava, de moment el projecte té aquests tres actius, doncs a lo millor ens interessa crear un nou actiu, o a lo millor el que volem és fer una jornada de formació sobre qualsevol cosa bàsica, facturació, eficiència energètica, no? I el gestor de la comunitat una mica que ens ajudes a això. Vale. Llavors, fins aquí una mica els tres actius que tindrà la comunitat. Ara anem a veure com posarem en funcionament aquesta comunitat. Llavors, tenim a l'Ajuntament, que com dèiem, l'Ajuntament és el promotor d'aquest projecte, serà el titular de la instal·lació fotovoltaica i serà qui farà la inversió en aquesta instal·lació fotovoltaica. Llavors, com passem d'aquesta instal·lació fotovoltaica que va fer l'Ajuntament i que és pública a que el benefici sigui de tots nosaltres i sigui de la ciutadania? Doncs es fa mitjançant un concurs. Aquest concurs serà un concurs que tindrà unes bases i aquestes bases s'aprovaran en ple. I què regularà aquest concurs? Principalment dues coses. Una, la relació entre l'Ajuntament i la ciutadania durant tot el període del projecte i després l'ordre d'assignació, no? És a dir, si recordeu abans hem comentat que en principi reservàvem més o menys uns 65 kW per la ciutadania i que per tant estàvem en una participació d'entre 65 i 130 amb les modalitats que dèiem aquestes, mig quilowatt, que és una placa de la instal·lació fotovoltaica, també traslladant-ho, és una miqueta més, però per tenir una mica una idea, i un quilowatt que serien dues plaques de la instal·lació fotovoltaica. Llavors, com que en reservem 65 i tenim places limitades, el concurs el que regularà és l'ordre d'assignació d'aquestes plaques. Com funcionarà aquest concurs? Encara no està definit del tot. Segurament el que es farà serà, hi haurà una reserva per a famílies en situació de vulnerabilitat i la resta segurament serà per ordres de puntuació. Després, si a casa ho acabem de comentar, però en principi crec que va per aquí. Com us deia, estem en fase inicial del projecte, però tot això després s'anirà publicant i l'Ajuntament us anirà informant. Vale. Llavors, tindrem aquest concurs o bé, durant un període concret, que ja s'anirà informant, com funcionarà la participació. Doncs cadascú omplirà un formulari, adjuntarà l'última factura, la que tingui, no cal que sigui exactament l'última, i un DNI, i amb això sol·licitarà l'accés a la comunitat energètica. Llavors, una vegada s'ha finalitzat el termini de participació del concurs, el que es fa és resoldre aquest concurs i assignar les places als participants. Què han de fer els participants que han resultat adjudicataris? Doncs pagar una taxa. Pagar una taxa que serà anual i que estarà regulada en les ordenances fiscals. Si sóc adjudicatari, durant quant temps ho seré? Doncs, com a molt, durant 4 anys. No vol dir que sigui obligatori estar-s'hi durant 4 anys. Vol dir que anualment cadascú anirà pagant la taxa i anirà renovant. Si algú de cop i volta un any li deixa d'interessar, ho comuniqui a l'Ajuntament i deixi de participar a la comunitat. Però com a molt podrà ser de fins a 4 anys. Què passarà als 4 anys? Doncs als 4 anys hi tornarà un concurs i podrem tornar a participar i tots podrem tornar a ser adjudicataris, però actualment no podem fer-ho de més de 4 anys. Vale, jo diria que més o menys aquesta part està. Si us sembla, anem a parlar de la part de la taxa i dels estalvis. Llavors, fer una puntuació una mica al principi. Tot i que el projecte, que ara ho veiem,
tindrà beneficis per tots els participants, es preveu que tothom tingui beneficis anuals. No és l'únic objectiu del projecte, és a dir, si algú únicament vol beneficis econòmics, ni que hi sigui, que sàpigui que hi ha altres beneficis al projecte, no? Pot ser algú que només vol beneficis econòmics, pot buscar un altre projecte que li interessi més. És a dir, els beneficis econòmics hi són, però són una mica petits, no? Perquè d'alguna forma existeixen, ho volem promoure, però estem promovent moltes altres coses. Estem promovent energia neta, energia de proximitat i compartida. Vale, llavors, dèiem que hi havia dues modalitats, una modalitat d'un quilowatt i una modalitat de mig quilowatt. Faig un incís abans de parlar dels preus de la taxa i és com elegirem si participo en la modalitat d'un quilowatt o de mig quilowatt. Doncs el que nosaltres recomanem és mirar en factura quin és el consum anual que té cadascú. Si el consum anual de cadascú és més alt de 3.000 kWh a l'any, recomanaríem la modalitat d'un quilowatt. Si és més baix, ens aniríem a la modalitat de mig quilowatt. Això ho podeu veure directament en factura. Després, òbviament, cadascú, en funció de si està moltes hores a casa durant el dia o poc, es pot acabar-ho d'ajustar, eh? Però més o menys la recomanació seria aquesta. Vale, llavors, una vegada sabem a quina modalitat volem sol·licitar la nostra participació, quines són les taxes previstes. Actualment és una taxa aproximada, com us deia, s'han d'acabar de fer càlculs i encara no la sabem precisament, però més o menys la taxa aproximada per la participació d'un quilowatt serà de 100 euros anuals. La taxa aproximada per mig quilowatt serà de 65 euros anuals. Llavors, anem a parlar de beneficis, no? Sabem quant ens costarà la participació, anem a parlar dels beneficis. Per calcular els beneficis, perdoneu, perquè no sé si em sentiu i si em puc girar per ensenyar-ho, però més o menys... Hi ha gent afectada o...? Ah, vale, vale. Dic, aquí hi ha lloc, si voleu seure, aquí davant. El que no es queda mai de més la presentació, perquè es veu borrós. O sigui, si pots dir els números, perquè no n'hi hagi gaire. I es pot ampliar, si no? No? Bueno, jo vaig dir en els números, però si no intentem ampliar-ho mentre... Vaig ampliar-ho, ja. És el projector, És el projector. Vale, llavors, em centro, si voleu, primer en la modalitat d'un quilowatt i després passem a la de mig quilowatt per fer-ho una mica fàcil. Llavors, en la modalitat d'un quilowatt, dèiem, la taxa anual seria d'uns 100 euros anuals, l'hem d'acabar d'ajustar i de calcular. Quants seran els estalvis? Doncs els estalvis aniran entre 200 i 400 euros. Per què tanta diferència? Per el preu elèctric. Sabeu que ens trobem en un entorn de preu elèctric bastant alt i, per tant, com més alt és el preu elèctric, més estalvis tindrem. Llavors, en el cas de 400 euros, l'estalvi seria per un preu elèctric més o menys d'uns 30 cèntims kWh. En canvi, si ens anem a un preu elèctric que teníem abans o que podem tenir a futur d'uns 15-20 cèntims kWh, ens anirem a un estalvi de just la meitat, 200 euros anuals. És l'estalvi màxim al que podem arribar? No. Aquest estalvi l'hem calculat tenint en compte que de la generació que tindrà un quilowatt en podem autoconsumir el 60%. Però si som capaços d'autoconsumir-ne més, més estalvis que tindrem. Una mica per tenir idees. Llavors, això no ho he explicat abans, però abans dèiem que per la participació, per la modalitat d'un quilowatt, recomanàvem que els participants tinguessin un consum més alt de 3.000 kWh. Que sapigueu que la mitjana a la península diu que per una llar de 4 membres és de 3.300 kWh l'any. Llavors, més o menys, que sapigueu que està sobre la mitjana. Hi ha molta divergència, eh? Perquè si ho tens tot elèctric o no tens res elèctric, no? Si la calefacció és de gas i la cuina és de gas, doncs el consum pot variar molt, però una mica perquè tingueu idea de la mitjana. Llavors, quan produeix un quilowatt de la instal·lació fotovoltaica? Doncs més o menys produirà uns 1.400 kWh. Per tant, si fem la ràtio, no? Si jo tinc un consum de 3.000, els 1.400 pràcticament m'estic cobrint la meitat del meu consum. Però tenim en compte que l'hem de tenir en horari diurn, en horari de producció. Vale, llavors, a nivell net d'estalvis, el que dèiem, si tenim un estalvi de 200-400 euros, tot això ho estava comentant que potser ha quedat una mica descontextualitzat, perquè d'aquests 1.400 kWh que produiria un quilowatt, si jo sóc capaç d'autoconsumir-me el 60%, tindré aquests estalvis. Si sóc capaç d'autoconsumir-ne més, tindré més estalvis. Llavors, estalvis nets, després de taxa, doncs es queden entre 100 i 300 euros en funció del preu elèctric. Si autoconsumeixo més, més estalvis. El que dèiem, l'última fila de la taula és no només tenim estalvis econòmics, sinó que també tenim estalvis ambientals
i estem evitant emetre a l'atmosfera anualment 325 kg de CO2 per la participació d'un quilowatt, és a dir, cadascú que participi està evitant emetre a l'atmosfera aquests quilograms de CO2. Vale, això en quant a la d'un quilowatt. Vaig a la de mig quilowatt, comento només els números per si no els veieu, perquè l'explicació és més o menys la mateixa. La taxa anual seria de 65 euros, l'estalvi anual estaria entre 100 i 200 euros, sempre en funció del preu elèctric, si som capaços d'autoconsumir més estalvi que tindrem, i per tant, estalvi net quan ens queda entre 35 i 135 euros. No ho he comentat, però per què la taxa de mig quilowatt és una mica més, no és exactament la meitat que la d'un quilowatt? Doncs perquè hi ha costos fixes de la comunitat, és a dir, la plataforma, no? La pròpia participació a la comunitat ja genera uns costos fixes i per això no és exactament la meitat mig quilowatt que un quilowatt. Vale, bueno, si voleu ara després acabem de resoldre dubtes i si ha quedat algun dubte de preus ho comentem. Vale, i ja vaig a l'última diapositiva, que és quan ho posarem en funcionament això i com funcionarà, no? Llavors, què passarà a partir d'ara? El projecte sencer, des de que s'inicia fins que s'acaba, més o menys es calcula que es posa en funcionament en un any. Què vol dir això? Doncs que encara ens queda molta feina. No l'acabem de començar ara, el projecte, de fet l'Ajuntament ja té redactat el projecte executiu, per tant anem uns mesos més endavant d'aquest any, però això vol dir que encara ens queda bastant temps per posar-ho en funcionament. Què passarà durant tots aquests mesos? Doncs que l'Ajuntament us anirà informant. Igual que hem fet aquesta xerrada, en farem altres, no és l'única abans de començar, per tant en farem moltes altres per anar resolent dubtes i anar actualitzant quin és l'estat del projecte, no? I anar una mica especificant els valors que hem quedat ara, que potser encara no està ben del tot clar. Llavors, què passarà a partir d'ara? El següent pas és, segurament farem una altra xerrada, tornarem a explicar i hi haurà un moment que s'obrirà el concurs de participació. En aquest concurs haureu d'omplir un formulari, adjuntar DNI, adjuntar factura i presentar-lo. Es resoldrà aquest concurs i d'aquí tindrem els adjudicataris definitius. Aquests adjudicataris hauran de, per una banda, pagar la taxa i per l'altra firmar una sèrie de documents d'una forma fàcil per poder ser beneficiaris, no? Per parlar amb comercialitzadores i distribuïdores, per poder ser beneficiaris dels tres actius que comentàvem anteriorment. I una vegada hem fet això, ja podríem dir que ja estem dins, no? Però hi ha un termini des de que firmem els documents fins que les comercialitzadores ens activen. I aquí és un termini que és extern i que no podem controlar i que poden ser unes setmanes però poden ser uns mesos. Per això diem que el projecte té una durada d'un any i no podem dir tal dia estarà en funcionament, no? Perquè encara no ho podem saber, però més o menys perquè tingueu una idea. Vale, jo diria que ja està. No sé si voleu dir alguna cosa i si no passem a ronda de preguntes. Som-hi. Jo vull preguntar, si nosaltres estem en una comercialitzadora, som adjudicataris i al cap de 8 mesos, 8 o 10 mesos, què passaria? Cap problema. Cadascú pot ser de la comercialitzadora que vulgui i en qualsevol moment es pot canviar de comercialitzadora. Perquè les lectures de consum i de generació és la distribuïdora la que les trasllada a la teva comercialitzadora. I per tant, siguis de la comercialitzadora que siguis, sempre la distribuïdora li passarà les lectures de consum i de generació. Què més? Per tant, has de comparar el quilowatt, suposant que sigui un quilowatt, has de comparar el quilowatt que estàs contractant, que toca en funció de la producció a l'hivern o a l'estiu, que serà completament diferent, en relació al teu consum. Sempre en relació al teu consum. Correcte, però no el quilowatt, sinó els 3.000 kWh, no? És a dir, 3.000 kWh. Sí, jo em fixaria sempre en els kWh, perquè els kWh de potència no ens acaben de dir res. Ni a contractació ni a nivell de generació. Potser generació és el que us deia, un quilowatt més o menys aquests 1.400 kWh, mig quilowatt exactament la meitat, però no ho podem comparar amb els quilowatts contractats. Sempre hem d'anar a veure els quilowatts hora que consumim, perquè si no, no sabem exactament el rang. Una mica canviar la potència que tinc contratada amb la companyia, això és una pregunta. Llavors, dius un quilowatt o mig quilowatt, no? És que jo no sé amb què ho lligues, això, aquesta opció. És que parles mica de pressa, llavors, que t'has seguit molt així. Cap problema. Però és que, t'has de dir més que vale. La primera pregunta era... La contratació. Correcte, la potència. Perdona. Sí. Assignada. Aquesta, un tràmit o alguna cosa?
Correcte, o sigui, una cosa és la potència contractada que tenim a casa, que vol dir la màxima energia que ens pot entrar en un moment concret, aquesta no s'ha de canviar, no té res a veure amb la potència que estem parlant aquí de la instal·lació fotovoltaica, que és un quilowatt o mig quilowatt. Llavors, què vol dir un quilowatt de la instal·lació fotovoltaica? Aquí. Un quilowatt de la instal·lació fotovoltaica són exactament, més o menys, una miqueta més, 2-3 plaques de la instal·lació fotovoltaica. ¿Vale? Llavors, què vol dir sistema terits a la modalitat d'un quilowatt, que són més o menys 2 plaques? Doncs que tindrem l'energia que generin aquestes 2 plaques. Llavors, com que més o menys al llarg de l'any es considera que hi ha unes 1.400 hores de vida útil, vol dir que un quilowatt acabarà produint 1.400 quilowatts-hora. Quilowatts-hora és l'energia que consumim de xarxa. Llavors, un quilowatt produeix 1.400 quilowatts-hora. Més o menys, al llarg de l'any, cada any pot ser diferent, eh? 1.300, 1.400, en funció de la instal·lació, però més o menys. 1.400 quilowatts hora o 1.400 quilowatts a l'any? 1.400 quilowatts hora a l'any. Perdó. Per tant, es calcula que cada família haurà de comprar 2 plaques, més o menys? Sí, si estem a la modalitat d'un quilowatt, sí. No, tot estarà instal·lat. Al pavelló, no? Tota la instal·lació estarà al pavelló, però conceptualment cadascú tindrà 2 plaques allà al pavelló i l'energia que generi la rebrà a la seva factura. Però el número és limitat, perquè aquí calen les plaques que calen. Correcte. Per tant, només entraran els primers que s'apuntin. Bueno, això és el que comentàvem abans. El número inicial que tenim plantejat és que 65 quilowatts siguin en total per la ciutadania. Per tant, estem parlant, no, amb les modalitats que deien, 65 famílies o 130 famílies. Això s'ha de fer. I si hi ha 65 quilowatts, no s'haurà de fer una reserva per les famílies. Ara encara són menys de 65. Bueno, no, són 65, sí, però hi ha una reserva per pobresa energètica. Si no s'ha de fer cap reserva, sinó que poden projectes, han de fer la sol·licitud i entren com a prioritaris, diríem. No sé si em descuido alguna cosa. Perdona, perdona, no hi ha més espai. Sí, els moments de màxim gasto de llar és la nit, que és quan no fem llum. Heu pensat en acumuladors per poder tindre aquest consum més d'hores que no són? Correcte. Ho hem pensat, però hem decidit que no sigui la primera fase del projecte. No vol dir que en futures fases del projecte no s'incorporin, però no ara mateix. Per què? Bueno, perquè ara les bateries a nivell econòmic no acaben de sortir del tot rentables. Així com les instal·lacions fotovoltaiques sí, les bateries encara no. Això no vol dir que a futurs, quan surti tot millor, no es puguin incorporar, no? Però de moment prioritzem generació. Ho dic perquè és quan sí. És molt que corrent el dia, la bateria virtual no existeix, o sigui, és possible que això pugui... A veure, la bateria virtual, o sigui, no existeix el balanç net. El balanç net seria que la resta ens la fessin per tot l'any, no? Aquella resta que dèiem del meu consum i la meva generació ens la fessin per tot l'any. Això encara no existeix a nivell de regulació. Això no vol dir que hi hagi algunes comercialitzadores que actualment ofereixin una bateria virtual. Què vol dir això? Doncs que els excedents, que jo abans us he dit que ens els paguen a un cert preu, aquestes comercialitzadores decideixen que te'l paguen al mateix preu que tu compres. Però clar, això ja és un contracte que tu tens amb la teva comercialitzadora, igual que tens el preu elèctric, no? Hi ha gent que el paga a 30 i hi ha gent que el paga a 15, doncs el mateix amb els excedents. Existeix, n'hi ha poques i no sabem quant temps durarà, però sí que existeixen comercialitzadores que tinguin bateries virtuals. El tema de la taxa que parlàveu, parleu de 65 i 130 habitatges, la taxa ja és un preu definitiu o dependrà en funció del nombre d'habitatges a repartir-ho? Perquè vull dir, 100 per 65 són 6.500 euros a l'any que l'Ajuntament rebrà, si són 130 habitatges ja són 13.000. O bé, en comptes de ser 100 serien 50, si no. Són experiències sobre els 6.500. No sé si això té en compte a l'hora de la taxa. No, la taxa no va en funció dels participants, perquè el número de participants ja s'ha tingut en compte amb les modalitats de la taxa. És a dir, hi ha una taxa diferent per mig quilowatt que per un quilowatt. El que sí que sé és que aquest número de taxa encara no és el definitiu. Per què? Perquè encara s'han de fer molts càlculs aquí, no sabem exactament quan acabarà constant la instal·lació fotovoltaica, no sabem temes de subvencions, per tant, no sabem exactament
quin serà el valor definitiu d'aquesta taxa. És una aproximació i no creiem que estigui gens per sobre, en tot cas estarà per sota, però no ho podem assegurar. I per tant, preferim donar aquests números i més endavant a la propera reunió, quan els tinguem més clars i els ajustarem. No sé si... Ho dic perquè, després ho que dèiem, els taulis, com deia una mica, és més a la nit el que es fa servir la llum, que la nit, que tot l'escola de casa. Aleshores, l'estalvi és molt així, no? Previst, però no es fa dramàtic. No saps fins a quin punt, si al final tot el renou i no es paga una taxa, si realment, si vas a buscar benefici, com has dit al principi, una intervenció purament econòmic, perquè ho tens molt gairebé tots els que estem interessats en això ara, no sé si serà tanta diferència. Bueno, al final... En tot cas, si l'Ajuntament és el que promou, podria ser un detall també que no diguis taxa. Bueno, aquí ja no entra, això si voleu ho debatem després, però són coses diferents. Al final, o sigui, els estalvis que comentava, jo deia, estan calculats amb un 60% d'autoconsum. Un 60% d'autoconsum és un número conservador, però cadascú ha de ser una mica conscient dels seus consums i del seu horari de consum, no? Perquè potser arribem a casa, mirem quin consum tenim anualment i resulta que si tenim realment els 3.300 kWh que hi ha de mitjana, amb la modalitat de mig kilowatt, a mi el que m'estan subministrant són més o menys 700 kWh. És que un terç, menys d'un terç, no? Un 20-25% de les meves necessitats. Més o menys el consum permanent que ja tenim a la casa, més adaptant-nos una miqueta, més caps de setmana, més vacances, ja ho arribarem a cobrir aquest 60%. Per tant, els estalvis que hi ha aquí són bastant conservadors, sempre i quan jo ajusti realment la modalitat de la taxa amb el consum real que jo tinc a casa. Aquests 200 euros o és el 100 de taxa, no? Sí. Autoses, no? Sí, o sigui, aquests 200-400 euros és de l'estalvi abans de taxa. Ah, i a sota, entre 100 i 300 és després de la taxa. Si han sent fent tallars, teòricament, que opten a tenir un mòdul, prioritzareu això o prioritzareu com fareu això? Molt interessant. Encara no ho sabem. O sigui, és una de les coses que s'ha de definir al concurs, no? El que deia abans, que el concurs és el que marcava la relació i el que marcava l'assignació, una de les possibilitats és, ostres, si hi ha un volum de participació molt gran, doncs tothom que tingui mig quilowatt i que per tant arribi a moltes més famílies. Però encara no sé, però encara no ho sabem. Com que deia en pobles que es fa, quina experiència hi ha en aquests pobles? Quina? Experiència. Pues molt bones, ara, per exemple. Hi va haver Cornellà del Terri, que no sé si coneixeu l'experiència, que va fer una primera fase, va fer una instal·lació molt petita de 18 kW i va repartir pues, a 20 i poques famílies. Doncs ara estan treballant en una segona fase perquè hi van haver moltes més famílies dels paquets que es van posar a disposició. Llavors ja estan treballant en aquesta segona fase per abastir totes les famílies que van demanar i que estaven en llista d'espera. Els concursos, les clàusules que es van posar... Els concursos depèn molt de cada municipi. Per exemple, hi ha municipis que decideixen doncs, fer-ho, com ha dit la Núria, per sorteig, i altres municipis que decideixen posar doncs, a les bases del concurs requisits. Per exemple, doncs, hi ha habitatges amb famílies nombroses doncs, que tinguin una mica més de puntuació i així anar posant criteris. Això és una mica el que haurem de treballar en els següents mesos amb l'Ajuntament. Pot ser per sorteig, que seria... Podria ser per sorteig o podria ser per criteris. Exacte. Com ens arriba la corrent a les cases? A través de la xarxa que hi ha instal·lada? Sí. O com arriba això? Funcionarà tot amb la xarxa actual. És a dir, la instal·lació fotovoltaica, tot el que generi ho instal·larà i ho injectarà tota la xarxa. És a dir, no es quedarà res pel propi edifici. I es repartirà a través de forma administrativa a través de la factura. Per tant, tot ho reps a través de xarxa. No s'ha de fer cap instal·lació a casa ni s'ha de fer res. És tot amb la xarxa de distribució que ja tenim actualment. És un tema comptable. Sí, es podria dir així. No arriba a quilowatts, arriba només comptable. Correcte, els quilowatts hora que rebeu ara mateix els rebeu igual, però tindreu un descompte perquè heu generat a través d'aquesta instal·lació fotovoltaica. Bueno, no és un descompte, és un estalvi. El diferencial del preu de cost real que paguem nosaltres en relació amb el que ens pagaran les utilitzadores, en aquest cas, això és negociable sempre? Vosaltres
podeu prioritzar millor pels usuaris de Vilablareig, pels veïns de Vilablareig, aconseguir una comercialitzadora que doni millor preu per el que enviem a la xarxa, perquè si ho negociem un per un, ens passa que a vegades no s'aconsegueix. Fins i tot tenir la bateria virtual. Sí, són coses diferents, és a dir, una de les accions, de les primeres accions que pot fer el gestor de la comunitat és precisament aquesta, buscar una comercialitzadora que tingui un bon preu. Però, evidentment, no a tothom li interessen les mateixes coses, perquè tothom té consums en hores diferents i, per tant, els preus són diferents. Per tant, cadascú pot pertànyer a la comercialitzadora que es vulgui. Les negociacions només són per als excedents. El que és autoconsum t'ho resten directament, és a dir, no t'ho arriben a cobrar. Per tant, ningú ha de negociar el que és l'autoconsum. Això és molt important, és a dir, tot el que jo he consumit i he generat a la vegada, no hi ha cap pèrdua, és a cost zero, per dir-ho d'alguna manera. L'únic que puc arribar a negociar són els excedents. Clar, perquè tu, encara que canviïs a la xarxa virtualment els teus quilowatts, si és a l'hora que tu tens el consum, és el que te resta directament. Correcte. Per tant, surt a zero, en aquest cas. Correcte. Això, el teu valor arribarà quan, a les hores que tu ja, que m'hi he dit, aleshores que no fas aquest consum, tens el teu excedent, el que et toqui, no? Els quilowatts que et toquin, i aquests quilowatts que et toquen, a tu te'ls donaran un preu pactat amb la comercialitzadora. Que unes se'n paguen a 0,06, a 0,04, a 0,010. Això deia jo que si fem un grup, a la vegada es pots trobar una comercialitzadora que li pots donar una pressió perquè doni un millor preu o que realment es queda a la xarxa. Això seria una següent fase, no? O sigui, quan estiguem tots apuntats i tot funcioni, llavors és, mira, parlem amb el gestor. Hem parlat i som uns quants i ens interessa això. Com ho hem de fer, no? I el gestor, que seria l'Oficina de Transició Energètica, posaria a fer aquesta tasca. Sí, en aquest sentit, encara no tenim definit si el gestor el vehicularem a través del Consell Comarcal o Diputació, però sí que hi ha la voluntat d'oferir aquesta figura, que també faci aquest assessorament directe a tots els que estigueu apuntats a la comunitat i us ajudi a trobar doncs, quines tarifes són més beneficioses. Hi ha una diferència molt important, que pot haver-hi estat quasi un 40% del preu del client que apunteix per tu. No? I clar, un 40% són molts diners, representa molt per una comunitat. A mi personalment, per la família, no és gaire, però si sumem la comunitat, que també és important del projecte, doncs ja val la pena defendre. Sí, serà, això ho preveiem. Vale. Això es planteja com una fase única o és la primera fase pavelló i després es pot ampliar per ampliar, diguéssim, els usuaris en altres edificis que pugui haver edificis? Això és una primera, em sentiu? Sí. Això és una primera fase. Si això funciona bé, hi ha èxit i hi ha pressupost, no vol dir que no sigui una següent fase. Aquesta... Digues. Vull respondre, vull dir que sí, que l'Ajuntament ja té previst, amb més cobertes municipals, col·locar més plaques, algunes gràcies a subvencions externes que ens limitaran poder el percentatge de veïns o veïnes que s'hi poden acollir, que poder que t'ho limiten, un 80%, en el cas de l'ICAEN ens demanava ha de repercutir equipaments municipals. Però també col·locarem plaques solars sobre equipaments municipals finançats sense línies subvencions externes, que aquí ja podríem destinar, si volguéssim, també el 100%. Amb el qual no patiu amb la limitació de quantes famílies ens hi podríem acollir, perquè tenim també la sort que vam presentar molts projectes, hem tingut diferents fonts de finançament, i seran a diversos equipaments municipals que anirem col·locant plaques. Aquest és el primer pas, però no passarà ni un any que tindrem més cobertes amb plaques i, per tant, podrem ampliar. De fet, ja estem parlant de 250 quilowatts, que ja tenim els projectes a punt i per licitar. Per tant, ells estan parlant concretament d'aquests 60 i escaig, però són, a darrere hi ha 200 més, que tot això entrarà en la modalitat entrarà a formar part de la comunitat. O sigui, no ens els acabarem, en aquest sentit, eh? I encara hi ha projectes per ficar-ne 300 més, no? De fet, no hi ha gestionat. No sé directe si tindrem o no tindrem, eh? Perquè això només es pot fer amb els tallers municipals. Aquí ho fem amb cobertes, eh? Amb centres, amb indústries... Aquí estem parlant, aquí us ensenyem el pavelló. També tenim allà d'infants, tenim tots aquests equipaments que s'estan construint aquí, des del magatzem municipal, etc. Estem parlant de totes les cobertes dels equipaments, on és possible col·locar-hi les cobertes. I això es pot arribar en comptes d'un quilowatt i ser gasta de cost, per exemple, per l'usuari? No, és... Ara el que hem de fer és arrencar el projecte, eh? Arrenquem amb aquests criteris i després anirem modulant cap on
veurem quin tipus de bombes són, si estem en aquests estàndards que es treballen de mitjanes i si cal incrementar un mínim, això s'ha d'anar estudiant. Sí, de fet, en aquest sentit, a Cornellà del Terri, ara, a la nova fase que han fet, a la fase 2, hi han fet modalitats de 2 kW i han ampliat la modalitat. Però sí que és veritat que la primera fase vam voler treballar amb aquestes modalitats de mig kW i 1 kW, també per detectar una mica l'interès i el tipus de municipi que són. Ara l'obertura del concurs, si tenim algun dubte sobre el consum anual de cadascú, això com anirà vehiculat? Via l'Ajuntament, amb vosaltres o si hi ha excepció? Sí, això, a part d'aquesta xerrada, en farem una altra, sobretot abans que s'obri el concurs, i ja us avisarem, podeu portar la factura per fer-ho in situ, però si algú té dubtes concrets, podeu vehicular-ho a través de l'Ajuntament, però ens arribarà a nosaltres per acabar-ho de resoldre. El dimensionat del projecte, com ho crec, perquè m'ha semblat veure que a la planta de la coberta del col·legiador hi ha més mitja... Sí, mitja coberta, em penso. Aquí hi ha dos factors, no? Aleshores, m'agradaria saber com ho he fet el projecte dimensionat, perquè no seria alguna bona idea, potser, fer una petita enquesta per saber quanta gent podria estar o no interessada per, en aquesta primera fase, ja incrementar els metres quadrats de plata o material així? Això és el màxim que hi cap al pavelló. Encara que no ho sembli, hi ha dues coses que ho limiten. Una és, aquesta part d'aquí dona nord, per tant, l'eficiència d'aquesta part és molt més baixa, i l'altra és, en baixa tensió, el màxim que es pot fer són 100 kW nominals. Si no, hi has de fer un centre de transformació i fer-ho a mitja tensió. Per tant, a nivell de pavelló, de moment ens hem de quedar aquí. Hem d'agafar una altra coberta en un altre moment, no? Que són els projectes que ells deien que ja tenen en ment i que ja estan posant en funcionament. Merci. Què més? He sentit que parlaves de petites i mitjanes empreses. Ara no he sentit que es parlés, que en cap moment us donava aquesta opció. No sé si és... Esperava una segona fase. No, jo soc... No hem especificat, però és veritat que quan jo parlo de ciutadans em refereixo a autònoms, petites empreses, comerços, mitjanes i fins i tot grans, no? Però al final ens tornem a quedar el que dèiem abans. Les modalitats són mig kilowatt i un kilowatt, per tant les grans empreses, en comparació al seu consum, és molt poc i per tant no estaran interessades del projecte, però sí comerços, vull dir, al final qui fa la sol·licitud no té per què ser persona física, pot ser persona jurídica, és exactament el mateix, no hi ha cap diferència. Del radi és de 2 km lineals des del pavelló. Vale, doncs moltes gràcies. Si us sembla, ho deixem aquí. Si teniu dubtes, ens podeu traslladar. Merci.